Yo, man. Hey, what's up, boy? Yeah, man. What the fuck, bro? What the fuck, bro? Fuck it, the Fredo, man. Què fem avui? Pues, tio, molt bé. Molt nerviós, però molt bé, tio. Jo crec que pot condir molt, tio. Potser m'apunyalen? O potser... Vas amb armadura, tio. Sí, però... No et poden apunyalar, tio. Tu apunyales, tio. Crec que m'apunyalaran tota la vegada, tio. No, no fan res, tio. Qui t'ha de fer res, tio, un dia de Sant Jordi? O sigui... Una hora després. Ja. Tot sangrat allà, a fuego. Fuck it, the Fredo, man. Fuck it, the Fredo, man. Fuck it, the Fredo, man. Fuck it, the Fredo, What the fuck is it, the Fredo, man? Is it hot? Is it cold? Tu, el fucking Tefredo aquest està de puta mare, en veritat, pots provar-lo. Està molt bo, tio, no sé ja l'olor, tio, l'olor des d'aquí. No fucking try it, man. No, my fucking man. Què passa, tio? T'has entrat una bola ja... No m'esperava la bola, que ven... Hey, what the fuck, bro? What happened, bro? Hey, what? Està bo el puto Tefredo, tio. Me cago en la puta. Tio, anem de lujo, no? Doncs ja ves, tio, de puta mare. Primer hem d'anar a Vallvidrera. I posem l'armadura. Estarem un ratet. I llavors ja, bum, comença la fucking aventura, tio. Jo de veritat, porfa, mantén mal l'hora perquè jo després ens recordar. 4:30, m'has dit tu? Stops, 4:30 stops. Bueno. Sí. Es veuen les flores, no? Si es veuen. Fem un descans així i anem en ratet, no? Fem un pelícano, tio. Ah, que sí, tio. Posa-li 10 paus, més o menys? No em dius res, home. Sí, tio, cabrón. Que no, tio. Que Fernando, que em convidis a un Tefredo, man. Pero yo, por mis caprichos, me he dicho, pues yo voy a una limonada y un de estos, ¿sabes? Claro, tío, pero ya... No, pues ya, no. Sí, tío. Yo en plan de aquí, sí. Ponme también 8 sándwiches también, 4 menús. Eso ya tú pagas tú. Bueno. Ya sabes, tío, si en... Ya, bueno. Eso ya lo veo. Vale, bueno. Vale, Guillem, estàs preparat per convertir-te en Sant Jordi? Podria ser.
Què tal? Aquí teniu. Pues tu. Mira, aquí tienes todo por las rosas. Muchas gracias. Por favor, adelante. ¿Queréis una rosa? ¿No? Señor, te regalo una rosa. Es para ti. ¿No? Aquí teniu. La podeu compartir. Insisteixo? Que tingueu un bon dia. Sí? És per vostè. Que tinguis un bon dia. No teniu cap rosa pel que veig, no? Us regalo una, per les 3. Exacte. Que tingueu un bon dia. Per tu. Ay, Miriam, gracias. A ti. Que tengas un buen día. Igualmente. Sisplau. Per favor. A vosaltres. Què tal? Aquí tens. Oh yeah. This is for you. Oh, thank you. You too. Oh, this is my first time. Ah, you. Thank you, you too. Gracias. A vosotros. Por favor. Gracias. Gracias. A ti. Esto es para ti. Marty, vení. That's for you. Thank you so much. Hola. No, por Dios, no. Claro que sí. ¿No tienes una rosa? No. Uy, eso está por cambiarse. Mil gracias. Gracias, colega. Gracias, verdad. I tant, un plaer. Hola, amor, cariño. I tant. Per tu. No? Per tu. Que tengáis un buen día. Es para ti. Sisplau. Que te la regale. ¿Así? Vigila, ¿Por ella? ¿No? Muchas gracias. Per tu. Muy buen día. Igualment. Per a ti. Que tinguis un bon dia. Aquesta és per tu. A ti? A ti? Gracias. Bon dia. Tingueu un bon dia. Gràcies. A tu. Ai, perdó. Ets la resposta del llibre, no sé si l'has llegit, l'armadura oxidada. Ostres. És que surts de dintre i voles, germà. Gràcies a tu. Moltíssimes gràcies. Se'm cansarà menjar amb els braços que algú que m'agafi la rosa.
Gracias a ti. Uf, els braços, no els notava. Ei! Uah! Amb el nas negre i tot, ja. Tio. Experiència, no? Vaya experiència, no, Gac? Joder. M'ha de dir que l'experiència ha sigut bonica. Sí, no? Els nens, tio, sobretot, amb molta il·lusió. He pogut gaudir d'una cosa, tio, que ha sigut... que estava com molt... semblava com que estigués preparat, saps? Sí. El tio allà i diu, no, tranqui, són per tu, i són tu. Bueno, doncs la puta mare, saps? I jo, tio, però com és possible? Sí. Si busquem aquestes coses, jo crec que s'acaben trobant, perquè al final... Hi ha molta maldat. El destí, tio. Però hi ha bondat, tio. També hi ha bondat a la maldat. Per exemple, que estaven donant roses que no estaven en perfecte estat. I com he donat compte, em sentava malament i tu. No passa res. No, agraeixo molt, tio, el dia d'avui, la veritat, Quimi. I tant, tio. I t'ho juro, tio, merci per haver vingut amb mi, tio, i haver-me fet d'acompanyant. Què va, tio? T'ho has passat bé? Ah, sí, tio. Pues ja està, això és el que importa, tio. Hi havia molts nens, tio, que estaven allà i em veien i jo en aquesta edat també, ets un cavaller i... Clar, tio, és un cavaller, tio, hòstia, ets un nen, tio, i tu penses que no existeixen, saps? I de sobte veus un cavaller, tio, pel mig del carrer, és com en plan, uau! Molt bé, Gac. Espero que si has rebut una rosa, pues disfruta-la, tio, uns dies. Hi ha persones que no puc arribar perquè s'amaguen, i és normal, jo també m'he amagat. S'amaguem per la por de lo molt importants que som i no ho sabem. I tothom es mereix una rosa en aquest món.